Ens ven el govern d'Espanya, fum, fum, fum. Ens ven el govern d'Espanya, fum, fum, fum. I ha crescut un sentiment nació que vol ser independent. Construir la pròpia història, de l'infern fins a la glòria. Fum, fum, fum. Ara vota el referèndum, vots, vots, vots. Ara vota el referèndum, vots, vots, vots. Però van deixant el piuet i van rebre tot i a dret. No s'agulla ni la gràcia que exercim la democràcia. Vots, vots, vots. A Europa no ha agradat gaire els cops, cops, cops. A Europa no ha agradat gaire els cops, cops, cops. Vol de fer sense bastó, doncs fotem gent a la presó. Que per si algú no ho sabia, o al final la fiscalia. Cops, cops, cops. Declarem la independència, sí, sí, sí. Declarem la independència, sí, sí, sí. Però el 155 ens ha robat més un sospir. Mig govern tancat en cel·les, l'altra meitat a Brussel·les, sí, sí, sí. Les eleccions inventades, fum, fum, fum. Les eleccions inventades, fum, fum, fum. Ens volen fer abaixar el cap i renunciar a tenir un estat. Però ara ja ningú no ens para, el dret d'un poble ens empara. Llibertat. El grup Mestre d'Aixa us desitja bones festes a tothom, especialment a tots aquells que no són a prop dels seus. Per aquesta raó, aquest any més que mai, per Nadal, cada ovella al seu corral. Salut i bones festes. Bones festes. Força. I feliç any nou. Visca la República.